Bon dia, conseller. 69 dies han passat des que el president Fabra va anunciar la remodelació del Consell i la seva entrada com a conseller de Sanitat. 69 dies que jo porto pegant-li voltes al cap de per què ha acceptat vostè formar part d'un govern del Partit Popular, del partit dels sobres, del Gürtel, del Brugal i dels xanxullos amb un tangarín. Jo, sincerament, no puc comprendre com una persona pot acceptar voluntàriament compartir escó amb el senyor Blasco o estar en el mateix bàndol d'aquells que presumptament tenien com a principal ocupació els saqueis de les arques públiques. No ho puc entendre. Però encara menys puc entendre que aquesta incorporació al Consell siga per aportar la cartera de Sanitat quan el Partit Popular està portant a terme un desmantellament de la sanitat pública absolutament inhumà i fins i tot criminal. Hi ha que ser conseller un ferm enemic de la sanitat pública per estar assegut en aquests moments en la bancada blava. El Reial Decret 16/2012 del Govern Estatal és un atemptat directe contra la sanitat pública. Suposa disparar sobre la salut de les persones amb menys recursos econòmics. Suposa una condemna a la malaltia per a aquells que estan en pitjor situació econòmica. La mateixa ministra, que amb una mà sembla que acceptava obsequis d'empresaris corruptors, amb l'altra li pega un cop mortal al nostre sistema sanitari, trencant la universalitat, l'equitat i la igualtat en l'accés. I ha dit vostè que amb tot el seu recolzament. Bé, doncs ara qui tingui diners podrà sens dubte pagar els medicaments, les ambulàncies, les pròtesis i tot el que vostès han tret de la cartera bàsica. Però qui no tingui diners es quedarà sense pròtesis, sense ambulància i sense medicaments. En aquests moments ja tenim persones, sobretot gent major, abandonant els seus tractaments farmacèutics perquè no se'ls poden pagar, conseller, perquè a l'hora de triar entre menjar i medicar-se, trien menjar. I vostès encara tenen la desvergonya d'eixir així, com ha fet vostè, gallardejant-se del gran estalvi en farmàcia. No és estalvi, conseller, no és estalvi. Són diners que ara han d'eixir de les butxaques dels malalts. No és estalvi, són persones amb menys qualitat de vida perquè no es prenen el seu tractament. No és estalvi, és que ara ens hem de pagar l'Almax, el Fortasec, el Mucolític, el Laxant i fins i tot el Xarop per a la tos. No és estalvi. I a més, al País Valencià s'ha donat un pas més, un pas que situa el seu govern, el govern del Partit Popular, líder en la insolidaritat. I mire, conseller, no digui mentides, no es comença el seu primer plenari dient mentides, perquè vostè diu que és que així ens han obligat des de la normativa estatal a que les persones amb discapacitat paguen la farmàcia. No és cert. El Reial Decret 16/2012, en el punt 13, apartat 8, diu: estaran exentos de aportación los usuarios y sus beneficiarios que pertenezcan a las siguientes categorías. Y diu: personas con discapacidad en los supuestos contemplados en la normativa específica. Y la normativa específica así es el Estatuto de los Discapacitados, que deia que les persones amb un 65% de discapacitat tenien accés gratuït als medicaments. I vostès, el govern del Partit Popular, van derogar aquest article de l'Estatut de Discapacitat en la llei d'acompanyament dels pressupostos. Per tant, no els obliga la normativa estatal. Ho han fet vostès, no els han obligat des de l'Estat. Per cert, ha dit que van aplicar més mesures per a la contenció de la despesa farmacèutica. Podria concretar, perquè a mi m'ha entrat un calfred de por només de sentir-lo. Podria concretar. Vostès estan posant els criteris econòmics per sobre de la vida i per sobre d'allò humà. I ho estan fent des del moment en què vostès decidissin qui té accés a la sanitat i qui es queda fora del sistema. I així és que es queden fora del sistema són persones que han vingut d'altres països a treballar, fugint de la pobresa, com fa 50 anys feien els nostres avis i àvies i com ara fan els nostres joves. No tindre un permís administratiu per a vostès és condició suficient per a negar-los l'assistència sanitària. I vostè així no ha dit ni una paraula. Front a aquesta mesura que nega l'assistència a les persones migrants en situació irregular
i que els impedís accedir a la medicació perquè s'han de pagar el 100% del cost de la medicació, front a aquesta mesura xenòfoba, front al racisme institucional, el govern valencià ha pegat, com sempre, cabotà. I vostè avui així ha dit que també en això té tot el recolzament. Sincerament, ja li ho estan posant vostès difícil a l'extrema dreta per a prosperar electoralment. Ja li ho posen difícil. Conseller, jo no sé si vostè és conscient que a més d'heretar el sou del senyor Rosado, hereta també tots els seus compromisos. No sols els de Rosado, que assenya compromisos incomplits des de l'època del president de Benidorm. Promeses feien vostès, promeses que es feien guanyar eleccions. Vostès canviaven en molts pobles vots per centres de salut i per hospitals. Els vots es van tindre, però els centres de salut i els hospitals no són més que tanques publicitàries rovellades en solars que ara mateix s'estan plenant de brossa. La història és interminable. Els centres de salut d'Oriola, de la Can Gabiner, de la Can La Condomina, Xàtiva, València Reus, València Ciutat Vella, Vinaròs i un llarg, etc. Per cert, diari oficial del dimarts. Conselleria de Sanitat renuncia a la celebració del contracte per a la construcció del centre de salut de Peníscola, de Benimaclet i de la Can Benalua. No és això renunciar, conseller? Sí, és renunciar. Han renunciat a la construcció d'aquests centres de salut, igual que renuncien a la construcció de l'Hospital d'Ontinyent, de la Vall d'Uxó, de Peníscola, de Benidorm o del Tercer d'Alacant. Per cert, Llíria i Gandia, ahir continuen tapiats, esperant a ser venuts al millor postor o al millor amic. No ho sé. I ha dit que aquestes infraestructures, pues, donat el context econòmic, estan a l'espera de temps millors. Millors? Conseller, jo no sé si ho sap. Tot això estava en els pressupostos de 2007, com a mínim. Alguns són de l'any 2000. No eren millor temps els anys 2000? 2001, 2002, 2003, 2005, 2006... Eren l'època de l'Orange Market, de l'overmarketing, de la visita del Papa de Roma. No em digui vostè que no hi havia diners entonces, perquè sembla que es van repartir a grapats. Hereta vostè, conseller, el despatx del senyor Rosado, però també les seues retallades, les retallades als professionals sanitaris i les retallades que posen en perill la salut de la ciutadania. El llistat de retallades és aclaparador. Eviten les substitucions del personal de baixa o de vacances. Estan tancant plantes hospitalàries senceres. Han tancat determinats punts d'atenció continuada per la nit. Han reduït en menús en els hospitals, fins i tot en ampolles d'aigua. Estan eliminant els reforços d'infermeria i auxiliars els diumenges i festius. Les llistes d'espera estan augmentant a un ritme desesperant. I el pitjor és que sembla que això sols és el principi. Mire, conseller, les retallades en sanitat poden ser mortals. Tremolant estan els usuaris, estem els usuaris, sols de pensar que pronte una part del salari dels seus metges i metgesses dependrà de que es facin menys proves, de que els envien menys a l'especialista, de que es recepten menys fàrmacs. Això que vostè avui li ha dit així, corresponsabilitat i generar sinergies. Bé, això són retallades. Retallades que poden posar en perill vides humanes. Per cert, tampoc ha concretat res d'aquesta reordenació de recursos humans que jo l'última vegada que vaig sentir així parlar de reordenació de recursos humans va suposar un ERE a milers de persones. Concrete vostè aquesta reordenació de recursos humans. Mire, la sort que tenim és que majoritàriament els professionals de la sanitat valenciana són excel·lents i superen el Consell, per molt, en seny i en humanitat. Aquesta és la sort que tenim. I ha parlat vostè de que vol ser transparent. Bé, pues si vol ser transparent, espere que ens entregui el contracte d'overmarketing que ens ha negat i el contracte amb Taronger que ens va negar el seu predecessor. I per acabar, el més important, vostès de manera interessada estan posant en dubte la viabilitat de la sanitat pública. Estan dient que no és viable per a continuar oferint-la en safata d'argent a les empreses privades. Empreses que d'una manera o una altra, ja ho veiem, després són molt agraïdes a més governants. Vostès, la dreta, amb la inestimable ajuda del Partit Socialista moltes voltes, fa 15 anys que sols tenen un objectiu: convertir en negoci la sanitat pública.
Però mire, la Ribera, Manises, Torrevella, Dénia, no és una gestió més econòmica, suposen una sangria per a les arques públiques. I el mateix passa amb tots els serveis que vostès han privatitzat. I vostè avui el que ha vingut a proposar així és continuar aprofundint en la privatització, continuar fent de la sanitat un negoci. Són les empreses privades, conseller, les que estan marcant l'agenda de la conselleria. El Pla de Rosado va fracassar perquè les empreses no els agradava, perquè no feien, i vaig acabant, prou negoci. I vostè avui no ha concretat absolutament res. Deixe de pervertir el llenguatge. Modelo concessional, col·laboració público-privada, gestió mixta, externalització, tot es resumís en una frase. Que una empresa privada guanyi diners amb la nostra malaltia. Conseller, no cal que ho digui vostè, que ja hem vist nosaltres que està vostè molt despistat. Està molt despistat perquè vostè diu que la llista d'espera en el País Valencià és de 54 dies. Mire, no, no és de 54 dies. 54 dies és des que vostès l'apunten en la llista d'espera, és que és després d'haver visitat l'anestesista. Però aquesta persona porta mesos esperant a l'especialista, porta mesos esperant les seues proves diagnòstiques, porta mesos esperant a l'anestesista. I després vostès l'apunten en la llista i diuen que són 54 dies. Mire, no, jo ja sé que vostè no sap molt bé com va això de la pública, perquè ve de la privada, però com a mínim el que podria fer és estudiar-se un poquet. Índices de satisfacció, diu. Pues mire, evidentment, en aquestes enquestes ni li han preguntat als sanitaris que li han retallat el sou, ni li han preguntat als usuaris que estan un any per a fer-se una colonoscòpia, o 6 mesos per a una ressonància, o 8 mesos per a un ecocardiograma. Ni li han preguntat als proveïdors, ni als farmacèutics, ni a les associacions de malalts mentals que encara estan esperant a que vostè li pague el deute. Ni li han preguntat als xiquets i xiquetes en autisme, que en aquests moments van a tindre que deixar de rebre el seu tractament perquè vostès no paguen. Vostè ha vingut així a dir que vamos a luchar para una mejor financiación. No, perdone, lluitar per un millor finançament lluitarem nosaltres. Vostès el que tenen que fer és aplicar un millor finançament, que són vostès els que estan governant a Madrid, són vostès. Vostès són els que estan posant en perill la salut de les persones, no els professionals, que són magnífics professionals, excel·lents professionals. Són vostès i les seues mesures les que estan posant en perill la nostra salut. Perquè ja li ho he dit, les retallades en sanitat maten, poden matar les seues retallades i no els professionals, són vostès. I després ha vingut així a contar-nos no sé quina història d'uns indicadors de gestió per a veure com està la sanitat pública. Mire, els indicadors de gestió per a les persones amb discapacitat que s'han de pagar els medicaments o per a les persones immigrants que no tenen dret en aquests moments a l'assistència sanitària, no fa falta un estudi de Harvard per a saber que l'indicador és molt negatiu per a la seva salut. Per cert, ha dit que tant el president Fabra com a vostè li preocupa tremendament el tema de la sanitat i els immigrants, però que no saben què fer. Una idea. Acaten vostès la Declaració de Drets Humans, la Declaració Universal. N'hi ha altres territoris de l'estat espanyol que s'han declarat insumissos a l'apartheid sanitari. Facen vostès el mateix. I algunes qüestions que no ha contestat. Què passa amb l'Hospital de Llíria i de Gandia? Què estan esperant? A veure a quina empresa li el venen? No ho ha contestat. No ha contestat tampoc què passa amb el centre de salut de Benimaclet, d'Alacant de Benalua o de Peníscola. Anirà vostè a fer-se la foto amb la renúncia a fer aquest centre de salut que va aparèixer l'altre dia en el Diari Oficial? A fer-se la foto quan ell va prometre sí que van anar els consellers anteriors a vostè? A fer-se la foto sí, però a fer-se la foto de la renúncia anirà, conseller? Ha parlat també vostè, per cert, d'IMSDMSI, el mateix govern que pràcticament ha soterrat el Centre d'Investigacions Príncep Felipe, capdavanter en l'estat espanyol, el mateix govern que el soterra ve així a dir que van a defensar la investigació, pues evidentment, si la seva política en matèria d'investigació és la que han aplicat en el Centre d'Investigacions Príncep Felip, pues mire, malauradament que vagin ja tots els investigadors i les investigadores preparant les maletes, perquè se'n tindran que anar del País Valencià.
I hem parlat de privatització. I clar que van a privatitzar, però si ens han privatitzat fins i tot el conseller, abans almenys el que tenien venia de la sanitat pública, però és que vostè ve directament de la privada. Privada sí, però privada de les que factura la conselleria també. Conseller, va permetre que continuen fent les empreses privades que gestionen alguns dels nostres hospitals, va permetre que continuen fent mil xanxullos per a continuar facturant més a conselleria, va permetre que continuen fent mil xanxullos per a no derivar pacients i que no tinguin que pagar, i ses empreses, per cert, li hem preguntat i no ha contestat, quins són els seus plans? Què està esperant? A veure què diuen els lobbies de la sanitat privada? Digue'ns així quins són els seus plans. I acabe. Per a tindre la col·laboració d'Esquerra Unida, hi ha uns condicionants previs. 1. Declarar-se en rebel·lia davant del copagament farmacèutic. 2. Insumissió davant del reial decret i donar assistència a les persones immigrants. I 3. Parar qualsevol procés de privatització i retornar a la gestió pública allò que ja està privatitzat. I si no es dona això, senyor conseller, nosaltres estarem en la trinxera contrària d'aquesta guerra contra la sanitat pública que vostès han començat. I acabe. Nosaltres, junta a milers de professionals, junta als sindicats de classe, junta a les associacions, junta a la ciutadania que defensa els seus drets, som la resistència i defensarem la sanitat pública.